allà el 2008 el doctor Josep Baselga em va contactar. Jo estava treballant a l'Hospital Clínic i ell volia rehabilitar o reformar la hematologia a la Vall d'Hebron, que era un bon servei, però volia que tingués més empenta, sobretot científica, i em va contactar. Hi havia la possibilitat de la plaça de cap de servei, doncs em va ajudar a presentar-me, vaig opositar i vaig guanyar la plaça. Això va ser el 2009. Amb el Josep ja ens coneixíem d'anys enrere, però va ser aquesta data, el 2009, que vaig arribar aquí com a cap de servei. M'interessava molt el model de combinar una bona pràctica clínica amb desenvolupar recerca, sobretot recerca clínica, assajos clínics al voltant dels pacients, que per mi era una de les fortaleses que ja tenia el servei d'oncologia d'aquí i el bio. Sí, la visió que tenia el Josep era que fos un centre de càncer, abarcant tots els seus aspectes. Quan vaig arribar aquí, el servei d'hematologia pertanyia a l'altra fundació, el VIR, i va ser fins al cap de 4 o 5 anys que ens vam incorporar formalment en el bio. Això va necessitar un procés de negociació amb l'hospital per transferir tota l'estructura i assaig d'hematologia, perquè no deixa de ser un servei, per tant, amb molta gent, molta activitat, doncs transferir-ho al bio, i allà ens vam constituir com el grup d'hematologia experimental, formant part de l'estructura de bio. Quan vaig arribar teníem el servei d'hematologia, si no recordo malament, 4 assajos clínics. Ens vam posar a roda, rebuf de l'oncologia, i ara tenim 150 assajos clínics. Jo crec que som en aquests moments el servei d'hematologia amb més assajos clínics probablement a Europa. O sigui que en aquests anys hem patit o hem tingut la sort de créixer d'una manera exponencial, i això és gràcies a també tirar de l'estructura que tenia el bio. Sí, el fet de ser un centre de càncer ampli també atreu més assajos clínics. Hi ha moltes dianes terapèutiques que són comuns. Càncer és càncer, hematologia només és una part d'aquestes malalties, i això ha fet que realment atregui la possibilitat de tenir assajos comuns, i això també ha ajudat a créixer conjuntament, sense cap mena de dubte. Un dels avantatges que tenim en hematologia, i que de fet la recerca en hematologia sempre ha estat una mica per endavant d'oncologia per una raó molt fàcil, és que tenim un accés molt senzill a la malaltia. Amb una anàlisi de sang tenim malaltia, i això ha fet que l'hematologia es desenvolupés molt. Aleshores, a poder tenir mostres de malalts, assajar la resposta als tractaments, assajar quins marcadors que ens fan predir la resposta a aquests tractaments, això ens ha ajudat molt, i aquesta conjunció de tenir recerca clínica i alhora en el laboratori d'una manera relativament senzilla. Tot és complex, però ho simplifico, de manera senzilla per poder assajar fàrmacs en el laboratori, doncs això ens ha ajudat molt a créixer tant en la recerca clínica com també en la més translacional. Precisament relacionat amb el que acabo d'explicar, el gran canvi que hi ha és que teníem molt coneixement de la malaltia, molt coneixement biològic, però no teníem tractaments, i el que canvia en aquesta darrera dècada, aquests 10 anys, és que apareixen fàrmacs dedicats a la malaltia que estem en aquests moments emprant en la pràctica diària. I ha sigut en aquesta recerca dels 10 anys que nosaltres també hem ajudat a fer créixer aquests tractaments en forma de diana, i això ha canviat moltíssim. Pràcticament en moltes malalties ja no fem servir quimioteràpia, sinó que fem servir fàrmacs diana, i això s'ha traduït, i ja ho sabem, en una millora en la supervivència dels malalts. Hi ha moltes anècdotes. Jo sempre explico que els assajos clínics tenen molt potencial, però no tots els malalts amb assajos clínics se n'arriben a beneficiar. Però hem tingut malalts que venien d'altres centres que estaven es donant per perduts, i els hem posat en un assaig clínic, i han aconseguit una resposta al tractament. Després els hem fet un trasplant i estan curats. Llavors hem passat de 0 opcions a tenir curat el malalt. Això, malauradament, no sempre passa, però tenim uns quants casos que són així, i això
és el màxim que pots tenir, no? Tenir alguna persona que estava perduda i l'has curat, per nosaltres és màxima recompensa. L'altre canvi, precisament amb la immunoteràpia, el Nobel d'aquest any està relacionat amb això, és que apareix la possibilitat de modificar el nostre sistema immune amb el que es diu teràpia CAR. Agafem els limfòcits dels pacients i els modifiquem perquè ataquin el propi tumor, i això representa un canvi brutal en el tractament de molts malalts. Això es va desenvolupar lentament als Estats Units, va començar a aparèixer fa 5 o 6 anys. D'alguna manera ens vam avançar en aquest concepte i vam crear una unitat, que es diu una unitat de teràpies avançades, que ens permet tractar aquest tipus de malalts, no? Expandeix l'àrea d'hospitalització del servei d'hematologia i, a més, permet tractar aquestes teràpies cel·lulars que no sols s'apliquen a hematologia, sinó que ara ja hi ha projectes en oncologia i en altres especialitats, o sigui que això tan sols arrenca, o sigui, forma part dels tractaments que tindrem i que s'anirà desenvolupant al llarg de les següents dècades, sense cap mena de dubte. A més, són tractaments que funcionen superbé i que ens ha permès curar un 50-60% de malalts que abans no tenien cap mena d'opció de tractament. A part d'aquesta unitat de teràpies avançades que ens van posar, de fet ens han copiat a tot el país, aquest model, l'altre model és que aquesta unitat de teràpies avançades l'extendrem a altres especialitats, o sigui que ens postularem com a administradors o tractadors d'aquestes malalties, perquè amb neurologia, malalties reumàtiques, es comencen a implementar teràpies CAR i hematologia serà el que administrarà aquests tractaments, també amb oncologia. I l'altre gran canvi és el que es diu malalties germinals de predisposició a càncer. Això és copiant una miqueta també oncologia, però gràcies a la seqüenciació trobem malalts que tenen malalties hereditàries que els hi predisposen a tenir malalties hematològiques. Per exemple, la unitat de telòmers, que és una unitat recent formada, que és única al país i que permet el seguiment i el diagnòstic i tractament de malalts amb malalties de telòmers, telomeropaties, malalties rares, però que són greus, i hem constituït aquesta unitat que ens permet identificar i tractar aquests malalts. I això ens posa també a davant de tot. Jo crec que és gràcies a tenir un bon equip. La gent té idees, tenim l'estructura, el BIO ens ajuda a créixer en aquest sentit, i doncs intentem que les idees de tot l'equip els puguem traslladar a activitat mèdica, i això, des del punt de vista de visibilitat i de nivell de tractament, ens posa davant de tot. Com formo part del comitè científic del BIO, estic veient un canvi molt important. Jo diria que en els últims 3 o 4 anys hem tingut la incorporació de grans científics en el BIO, de moltíssim nivell, i això crec que això no pararà de créixer, no pararà de créixer. Crec que hi ha una bona decisió estratègica de buscar quins camps de la ciència són necessaris. Per exemple, la computació, en aquests moments l'anàlisi de grans dades és fonamental, i s'ha fet un esforç en el BIO per incorporar bioinformàtics, tot un sistema de computació, el qual ens farà també estar al dia i anar creixent. Limitacions no en veig, l'estructura és la que és, estem en un hospital amb un espai reduït, amb un espai reduït per tenir laboratoris, potser és l'única limitació per créixer, però pel que fa a idees, plan, estructura, estratègia, jo crec que això no pararà de créixer, amb la qual prevec que en els propers 10 anys, més enllà no m'atreveixo, però els propers 10 anys el BIO encara serà molt més important. En aquests moments, quan vas per Europa, el BIO el coneixen a tot arreu, i jo crec que això no pararà de créixer.